veuràs cas de supòsito en Miquel Mascaró Garau, és un transportista que ha cobrat la nòmina de mes de gener, que té un concepte de sou base de 1.200 i dues pagues extra. I hem de saber la base de cotització contingències comuns, BCCC, i professionals BCCP. Vale. Anem a veure com se fan aquests càlculs. Tenim les meritacions cobrades a mes de gener, sou base, 1.200, i la part proporcional de les pagues extra, que només mos diu que són de sou base. Dues pagues extra per 1.200 dividit entre 12 mesos que et separata, 200 euros cada mes. No? Per tant, què hem d'afegir? Ara, el total de base de cotització per contingències comuns seran els 1.200 més els 200 de prorrata, 1.400. Càlcul de la base de cotització per contingències professionals coincideix. Sou base més la part proporcional, 1.400, perquè no té hores extra. Per tant, seria la mateixa. Moltes gràcies.